la Greta ja fa més classes, després alumne meva, diguéssim. I la Greta és molt en molt poc temps. És a dir, al principi doncs, tenien com molta vergonya, i ara encara tenen feta, que havien cantat. I també té una veu fantàstica, la veu que canta una cançó preciosa que es diu Miedo.
sugar and spice. I feel nice, a sugar and spice. So nice, so nice, I got you. El següent tema és Ai Cuerpo. És un dels dos temes més nous del combo i doncs és un dels dos temes que apareixerà en les tres audicions.